L'ictus és, en llenguatge col·loquial del carrer, el que la gent sempre li havia dit un atac de feridura. És un atac agut en una part del cervell que deixa de funcionar, que hi ha una interrupció de la sang, el que es diu un problema isquèmic, o també pot ser degut a que hi ha una hemorràgia. La zona que queda sense irrigació és la que està afectada i és la que produeix els símptomes que el pacient pot tenir, pot ser una paràlisi o una desviació de la boca. És un problema de salut molt important en el nostre medi i en general a les poblacions occidentals, perquè els casos nous estan augmentant, disminueix la mortalitat i això vol dir que queda molta gent amb lesions que moltes vegades són discapacitants. A l'atenció primària és molt important fer un seguiment i un molt bon control dels factors de risc cardiovasculars que són els que han provocat l'ictus, de fet. L'objectiu d'aquest estudi era veure quin era el maneig dels pacients amb ictus a l'atenció primària. El que es va fer va ser una entrevista amb dades clíniques i fer un seguiment de quasi 3 anys per veure si al final del seguiment seguien igual o havia millorat el seu control o havia empitjorat, per tal de veure si realment estàvem aplicant o no les guies de pràctica clínica. Són unes guies consensuades i teòricament són unes guies que nosaltres, els professionals de salut, hem d'intentar seguir per tal de portar un maneig el més adient possible d'aquests pacients. El percentatge de pacients que tenien, diguéssim, tot ben controlat era baix, era al voltant del 12%. Un 40% dels pacients segueixen sent obesos i que un 10% encara fuma. Això ens ha d'ajudar a reflexionar i veure que tenim un grup de pacients sense tractar, important, i un grup de pacients que està tractat però que no aconseguim els objectius terapèutics de les guies. Una cosa és la teoria i després una altra cosa és la pràctica. Les guies recomanen unes coses fantàstiques, però després la realitat és una altra, perquè els nostres pacients, entre altres coses, no s'assemblen als pacients amb els que s'han fet les guies de pràctica clínica. Perquè són pacients que estan molt afectats, o que són molt grans, o que tenen moltes altres malalties acompanyants. Si s'ha de posar en una balança cada cosa i cada decisió mèdica i veure quin és el benefici. S'han d'iniciar nous tractaments perquè hi ha un percentatge important de pacients que no s'estan tractant i que s'haurien de tractar.